et fan limonella? Han fet abans, crec que estan al pàrquing. Bueno, doncs anem cap allà, no? Vale. Ja, la veritat és que m'ha anat molt malament l'examen, és que amb el profe que tenim, és que no, s'explica tot, menys l'important. Una mica més sense jo, més el seu divorci. Ja. Perdona, és la meva mare. Tranqui. Digues. Vale. Ai, fins ara. Que m'ha dit que m'he d'anar. Vale. Adéu. Adéu. Hola, Lili. Com t'han anat l'examen? Malament. La Tuni. A mi m'ha anat molt bé. Era super fort. Bona merda. Vols que t'ajudi un dia? No, gràcies. Voleu anar a la cafeteria? Vale. A quina cafeteria anem? Podem anar a aquesta nova? Vale. Ara sí que m'he d'anar. Tens raó. Però no sé, el millor és que té molta memòria fotogràfica. Però sí, jo no crec que això existeixi. Segur que s'hi fa un treball. No crec. A mi no és així, home. Hola. Bé, com esteu? Què tal, a què parleu? De tot xicot que es troba més llest del món. Quin fàstic de noi, mare meva, és molt antipàtic. Tenim que creure que no és molt llest. Crec que hauríem de deixar-li de costat, que segurament parla malament de nosaltres, no li agradem. Crec que ni digui coses dolentes a nosaltres, ni tampoc crec que es fiqui amb nosaltres. O sigui, no hem de parlar malament d'ell. Si vol proves, li donarem proves. Kenny, com t'han anat els programes socials? La veritat m'ha anat superbé. Ostres, noi, com t'ho fas? Jo? A mi m'ha anat molt malament. Però jo estudio cada tarda i sobretot estudio cada dia el temps per la classe. Pues que estudio igual i no em surt. Un dia abans, no sé, com pugui. És que no se'm queda, sí. Vale, llavors, em pots ajudar quan puguis? Vale, Quin dia? quan tu vulguis i parlem. Llavors quedem un dijous i un dimarts per la tarda. Vale. I Adéu. t'ajudo a... Laila, si podem parlar un moment? Estic parlant amb el meu, però bueno, si voleu, sí. No puc anar jo també. No, això és integrar noies de veritat. Estava parlant amb el Guille. Te'n recordes que volies proves de que nit parla malament de nosaltres? Doncs les tindràs. Vale, quines? Però me la podeu ensenyar? I van escoltar ficant merda de nosaltres tres abans de la seva classe. Ah, Aquell dia que jo vaig sortir, abans, doncs es van escoltar parlar malament de nosaltres. Així? Doncs ara ens toca a nosaltres. Ja era el nostre moment. No creus que és massa doncs fer? Jo crec que no, perquè tenim que ser feliços. No té dret ell de ser feliç i nosaltres no. Hola! Hola. De què esteu parlant? De que li torno el cinturó. És que em sembla excessiu. A veure, ara que m'he posat d'acord amb vosaltres, hem d'estropear-lo tot? Què parleu? Hola. Del viatge de Syracuse.
I Anita, una cosa. No, li vaig preguntar ja a la meva tutora i li estava dient a ella. La Berenguer, no? Sí, és del que volem fer després de l'ESO. Jo tinc molta ganes de la xerrada aquesta, no sé el que fer encara. Anda, vinga, anem. Vinga, som-hi. Què tal? Pues mira, aquí, que estic jo, de veritat, que crec que aquesta reunió no s'hauria de fer res. Mare meva, jo què faré? Quin pal, vull que n'has Ja és molt cansat això, però pensa que s'ajudarà a saber que després ho trobarem. Ostres, només hi ha 3 jocs a primera fila. Bueno, no passa res. Mare meva, estic catxarrada. Ja, és que de veritat no entenc. És que, a veure, jo ja sé que vull ser la gran. Ja, i per què no fas aquesta xerrada? Que els nostres companys tenen el dia o què? Sí, que les vagin a ir a xerrada, a mi. Jo tinc bastant gust bé. O estaria bé també l'orientació. Oye, estoy tirando el deber. Laila, vine. D'acord? Com creus que serà la xerrada? Pues no sé, jo crec que serà molt Vinga, nai, aneu a seure, sisplau, que comencem. Bueno, pot ser que sí, pot ser que no també. Tu veuràs. Bueno, ja ho sabrà. Per què m'heu deixat enrere? Podíem seure els 4 a segona fila. I per què esteu donant la mà? Bueno, que són coses d'amigues. Què feu? Ostres, mira, t'ensenyo una foto d'una tipa. Ostres, que on està, no? Això què ha donat? Que ha donat aquí, si això ho l'hem trobat aquí. Què et passa, Nil? Això és el meu fill! Solament és una foto. I és un passat, de veritat, és que, mare meva. Molt passat, però no tinc alguna cosa ja. I si quedem, per exemple, doncs alguna cosa. Val, sigui mitja demà. Hola, em puc quedar? Et pots anar un moment? No puc quedar? No, són coses de noies. Millor que em marxo, no? Perquè són coses noies. Hola, noies. Hola. Què? Del trans és que ahir no va vindre a classe. Jo no, jo porto des del divendres sense parlar amb ell. I per missatge? No, t'ho hauria dit, portem el cap de setmana ja i dilluns juntes. Espera, que m'he perdut. Som nòvies. ¡Ostras, que bé! Enhorabona por las nuevas chicotas preferidas. Espera, què? Però tu no estaves sortint amb el Nil i llavors què ets, bi? Bueno, jo en realitat sóc lesbiana. Però llavors el Nil... Que... Esclar, abans era una noia. Ah, Exacte, jo estava enamorada del Nil perquè era noia, però ara és noi. Estic enamorada d'una noia de veritat, com el Lili. Ah, vale, però heu de tenir en compte, que ara sabeu el que passa. Sí, al timbre, entrem ja. Sabeu el que diuen del Nil? No, i millor, això no és la meva nena. L'estimo moltíssim. I quan són les competències Crec bàsiques? que serà el dilluns de la setmana que ve. Quina merda, no? Uf. I una cosa, i com s'ha enterat el meu company meu? No sé, però per què no vas vindre el divendres i el dimarts de l'altre dia? Pues tots els comentaris de la gent m'està afectant. Bueno, anem al lavabo, que queda poc perquè soni el timbre. Ui, l'avís ha deixat el mòbil. Amor, i no vas parlar des de divendres? Vale, para. Agafa les coses, que ara venen. Ah, ja, que estem sortint del vol, noi. Així que això és la gota que omple un got.
d'hoteles en hotel? No, jo encara no. Jo sí. Està molt guai. Vale, sisplau, calleu-vos, que tenim una mala notícia. Bé, ja fa dies que el vostre company no ve al nostre institut i hem parlat amb la seva família i ha fet una cosa... ¿Qué le ha pasado? Mira, ha fet una cosa molt, però molt radical. ¿Cómo está? Sé que era tòxic, però tenia que avisar a tothom. Anir ha suïcidat.